Moltes gràcies a tothom. Sempre que entro en una diputació provincial sempre me'n recordo d'una frase, d'una anècdota que em va explicar el Joaquín Sabina, i és que el seu pare, ja en el lecho de muerte, a punt de morir, l'última frase que va pronunciar va ser: Joaquín, ¿de dónde sacan tanto dinero las diputaciones provinciales? I va morir-se. O sigui, en aquell moment va morir-se. El que està molt bé és que les diputacions inverteixin part dels seus diners en actes com el d'avui. Per mi és una de les feines més difícils de fer, la d'avui, la de llegir un text del Xavier Vinader, perquè el que m'agradava era escoltar els textos del Xavier Vinader, llegir-los, però sobretot escoltar-los en la seva veu, perquè el Xavier tenia una veu molt peculiar, una manera d'entonar molt peculiar, un timbre molt peculiar, i aquests timbres i aquesta manera d'entonar doncs, són les que permeten comunicar molt millor. Jo seré incapaç de comunicar evidentment com ell ho hagués fet. Jo vaig tenir una relació d'amistat molt entranyable amb el Xavier. És el meu mestre i jo no estaria fent el que estic fent si un dia no m'hagués posat a treballar amb ell a casa seva, preparant precisament una sèrie documental sobre la història d'ETA. Vam començar a treballar durant uns mesos sobre la història d'ETA, jo vaig aprendre molt i la sèrie mai es va fer, o sigui, va ser un fracàs. Jo sempre vaig treballar amb el Xavier en fracassos, tot el que vam fer mai va acabar de funcionar, de tirar cap endavant. Després vam estar a una revista que es va dir Públic, que ella m'encarregava reportatges i allà recordo per exemple, que ella em va dir: hauries de fer un reportatge sobre els lolailos, em va dir. Dic, per això m'ho dius perquè soc de Cornellà. No, home, no t'ho prenguis així, no és per això. I sí, vam fer un reportatge sobre els lolailos, que recordo que jo el volia titular Lolailos a ver los ailos, i ella em va dir: home, no podem sortir amb aquest titular a la revista, no està bé aquest titular. I clar, hòstia, a mi em deia una cosa el Xavier Vinader i baixava el cap i deia: hòstia, no pot ser, l'he cagat. I li vaig canviar el títol, no sé quin títol vaig posar, però el títol de portada era un altre, i quan vaig girar pàgina el dia que vaig tenir la revista entre les mans, l'editorial que l'escrivia ell es titulava Lolailos a ver los ailos. I res, vaig pensar: hòstia, com a mínim ha servit d'alguna cosa. Però el Xavier era un murri, era un tio que amb la mirada t'ho deia tot, que a part no sabies per què, però estaves una estona amb ell, i a mi em va passar al principi d'estar amb ell que no ens coneixíem gaire, i jo pensava: jo per què collons li estic explicant això a aquest tio? Si jo el conec de molt poc, però és que era capaç de treure informació de tothom i d'una manera molt subtil, d'una manera que ni t'enteraves, no? I veient-lo actuar, jo crec que tots els que hem tingut ocasió de tenir-lo a prop ens ha servit per després utilitzar d'una manera segur molt maldestra i molt pitjor les seves tàctiques per aconseguir allò que busquem els periodistes, que és un titular o una frase que aquell que tens davant no li ha dit a ningú. I bueno, no m'enrotllo més, perquè jo he vingut aquí a llegir el text del Xavier i res, i espero fer-ho el millor que pugui. Va escriure el Xavier: una de freda i una de calenta. Quasi tots estarem d'acord que vivim el millor moment per fer periodisme, especialment gràcies a les noves tecnologies i internet i al despertar crític de la ciutadania. Però lamentablement els grans mitjans de comunicació viuen el seu pitjor moment dels últims 30 anys. Estan endeutats fins al capdamunt, econòmicament fan aigües. El model paper està més en dubte que mai. Els acomiadaments i les redaccions són constants i l'índex d'atur de la professió fa feredat i el sector comunicatiu continua navegant sense un rumb clar. A l'inici de la transició, la professió de periodista era una de les millors valorades per la ciutadania. Formaven a les files dels lluitadors per un nou temps i se'ns veia com els guardians fonamentals de la nova democràcia. Avui, segons un baròmetre del Centre d'Investigacions Sociològiques del 2012, les professions de periodista i jutge són les pitjors valorades pels espanyols. Al capdavant, encapçalant el rànquing, estan col·locades la professió de metge i la de professor.
Aquesta dada d'entrada ja ens porta a una primera reflexió i evidenciar que alguna cosa estarem fent malament els periodistes perquè la nostra professió estigui entre les pitjors valorades. Tot havia començat molt bé, però en un moment determinat es va espatllar. Als anys 90, els periodistes i els mitjans d'informació d'aquest país gaudien d'un notable nivell d'audiència i un bon índex de credibilitat, però a partir d'un moment determinat, aquest últim es va anar esmicolant i l'altre, el nivell d'audiència, també va baixar en picat fins a arribar a nivells realment alarmants. El que va passar, per dir-ho ras i curt, és que la socialdemocràcia instal·lada en el poder, els governs del PSOE encapçalats per Felipe González, van canviar les regles del joc. En van fer de noves, bregats en les relacions amb la premsa durant el període d'oposició a Adolfo Suárez i la UCD i coneixedors de les seves febleses, quan els dirigents socialistes van arribar a la Moncloa, van començar tot seguit a estendre una espessa xarxa de relacions clientelars entre els grups mediàtics presents en aquells moments. No els va ser difícil, venien de temps durs. Els nois de la caçadora de cuir i els pantalons de pana s'havien guanyat un perfil de bons jans, respiraven canvi i modernitat per tots els poros i tenien les habilitats dels pistolers amb molts duels a l'esquena. Eren molt ràpids, però com es deia per les redaccions en aquells moments, estos, en vez de echar mano a la pistolera, a lo que van a echar mano es a la chequera. Es va ajudar a consolidar negocis amb ajuts especials. Es van atorgar concessions en l'espai radioelèctric, es van repartir prebendes i canongies informatives, es va encetar el pastís de la televisió privada i quan feia falta es va acaronar l'ego de les figures mediàtiques del moment. Diners i afalacs, la combinació perfecta per fer plana la farina. En definitiva, en el món de la comunicació es van comprar voluntats a tort i a dret, i a més a molt bon preu, perquè no ens enganyem, els periodistes d'aquest país sempre s'han valorat a la baixa. El fenomen no és massa diferent en altres latituds. Als Estats Units, sense anar més lluny, des de 1970 fins a la meitat dels 80, la confiança en la premsa se situava a la part alta de la qualificació, similar a institucions com l'exèrcit, el Congrés, la religió o el sistema educatiu. L'ombra del Watergate encara era molt allargada, però a partir de finals dels 80, les puntuacions per a la premsa van anar baixant. L'any 90, el 74% dels nord-americans deia que tenia una alta confiança en la premsa. Una dècada després, la xifra ja havia baixat fins al 58%. I en aquest mateix període, la confiança en altres institucions va romandre estable. Paral·lelament, segons les enquestes del prestigiós Pew Research Center, l'índex de poca credibilitat que la ciutadania donava als seus diaris de lectura habitual, un 16% al 85%, s'ha triplicat fins a arribar al 45% actual. Això en el país considerat com la meca de la llibertat informativa. Però no seria just carregar les culpes de tot només a la promiscuïtat amb el món polític o al desig dels grups mediàtics de fer-se grans, de créixer i d'ampliar els seus mercats al màxim possible. Tant aquí com a fora, en la davallada de la credibilitat de la premsa, per no dir degradació, han intervingut altres elements socials i tecnològics que l'han portat a l'estat actual. Un dels més importants és l'impacte de la globalització, amb els canvis que ha generat en el panorama socioeconòmic, i l'altre és l'aparició d'internet i les noves tecnologies, que han capgirat les relacions entre premsa i ciutadans. Tot això, en els últims 25 anys, ha comportat un nou escenari de la comunicació. En aquest nou escenari comunicatiu global, on hem passat de ser habitants i espectadors d'una realitat nacional a ser habitants i espectadors d'una sola realitat planetària, la premsa ha sigut un element actiu. Ha estat al mateix temps portaveu, propagandista i víctima del conjunt de poders que configuraven l'espai. Sense l'ajut dels mitjans de comunicació, la implantació de la globalització hagués estat més difícil i indiscutiblement no hagués estat ni tan ràpida, ni tan eficaç, ni tan exitosa. Però al mateix temps també ha ajudat a fer pròximes les pors alienes, a propagar i amplificar les incapacitats d'un sistema on l'economia s'ha convertit en un eix essencial i també en un factor central d'inseguretat. Un sistema que viu pendent de les fluctuacions de les borses mundials i dels índexs de la prima de risc i que cal vigilar constantment perquè sap que un refredat a Wall Street es pot convertir en una pneumònia aquí. Un sistema on el tractament de les notícies sobre sanitat poden generar molta inquietud. Recordem el cas de l'epidèmia de l'Èbola.
i on un atemptat terrorista, encara que sigui llunyà, pot tenir repercussions inusitades i generar una nova retallada de les llibertats individuals de tots plegats. I ha estat en aquest trajecte, en aquesta connivència i participació en l'estratègia de la por, que els ha fet oblidar fins i tot la seva obligació de buscar la veritat, on la credibilitat dels mitjans de comunicació s'ha anat esmicolant. I aquí m'agradaria citar unes paraules del periodista i escriptor sicilià Giuseppe Fava, assassinat al gener de l'any 84 per Cosa Nostra, la màfia siciliana, per les seves investigacions i denúncies a la revista I Siciliani, que ell havia fundat. Per a mi, Fava va ser no només un extraordinari periodista, un periodista de raça, sinó també un dels més brillants escriptors que ha tingut Sicília. Era un home digne del Renaixement, que en la seva curta vida va conrear de manera brillant molt diverses facetes. Va ser escriptor de teatre, director, novel·lista, editor, bon dibuixant, i Fava va escriure: un periodisme fet de veritats impedeix moltes corrupcions, frena la violència de la criminalitat, accelera les obres públiques indispensables, pretén el funcionament dels serveis socials, sol·licita la constant actuació de la justícia i imposa als polítics el bon govern. Un periodista incapaç, per covardia o per càlcul de buscar la veritat, du sobre la seva consciència tots els dolors que hauria pogut evitar, els sofriments, els atropellaments, les violències que no ha estat capaç de combatre. En el nou marc geoeconòmic, on el poder està en mans d'un conjunt de grups econòmics i financers i empreses multinacionals, els mitjans de comunicació, després d'haver sofert la metamorfosi de la revolució digital, que ha esborrat les fronteres que separaven les tres formes tradicionals de comunicació, el so, la paraula escrita i la imatge, poden difondre missatges de tot tipus en tota mena de suports: premsa escrita, ràdio, televisió, internet, telèfon, tablets, i a més han saltat del pla local al nacional i d'aquí a l'escenari global. L'any 41, Orson Welles criticava en la seva famosa pel·lícula els superpoders del ciutadà Kane, però al costat dels grups mediàtics actuals el poder de Kane era insignificant. Kane, alter ego de William Randolph Hearst, propietari d'alguns diaris de premsa escrita en un únic país, tenia un poder minúscul en comparació amb l'artilleria pesada dels nous paquiderms mediàtics. Però en aquest nou escenari, els grans grups mediàtics han continuat amb les velles costums, preocupats únicament per mantenir els seus respectius imperis i per conquistar nous mercats. Estan obligats a fer constants reverències als altres poders. No tenen el propòsit de convertir-se en quart poder, ni contemplen l'objectiu cívic de denunciar els abusos contra el dret, ni el de corregir les disfuncions de la democràcia i molt menys actuar com un contrapoder. I si continuen utilitzant la paraula quart poder és perquè s'han sumat als altres tres poders dominants, la política, l'economia i les finances, i perquè al mateix temps no tenen escrúpols per sotmetre com poder suplementari, com poder mediàtic als ciutadans. Preocupats per aquesta situació, alguns estudiosos de l'escenari mediàtic, com Ignacio Ramonet, proposen la creació d'un cinquè poder, amb la funció de denunciar el superpoder d'alguns grups mediàtics que en determinades circumstàncies no sols no defensen els ciutadans, sinó que actuen a la seva contra i no han tingut cap escrúpol en entrar en una nova guerra ideològica com una arma més de combat, com succeeix actualment en nombrosos països d'Amèrica Llatina, casos de les guerres mediàtiques a Veneçuela, Equador, Bolívia, Argentina o als Estats Units. Vivim immersos en una sobreabundància d'informació, però en moltes ocasions aquesta es troba literalment contaminada, enverinada per mentides de tots tipus, intoxicada pels rumors, les deformacions, les distorsions i les manipulacions. Per això són abundants les veus de la ciutadania que reclamen una política ecològica de la informació que netegi a fons tota aquesta marea negra de mentides que ens apareix constantment. I aquí, de nou, tenen un paper important els periodistes. Cal descontaminar la informació i fer-la millor, publicar diaris amb el segell sense mentides, fer webs amb l'etiqueta desproveïda de rumors, produir programes de televisió lliures de manipulacions i posar en marxa emissores de ràdio que només divulguin informació verificada. La indústria de la comunicació és molt arrogant. Els grans mitjans donen prioritat als seus interessos particulars en detriment de l'interès públic. Confonen la llibertat d'expressió
amb la llibertat d'empresa i consideren que aquesta última és la primera de les llibertats. Una posició clarament d'abús. La llibertat d'empresa no pot, de cap de les maneres, estar per sobre del dret dels ciutadans a disposar d'una informació rigorosa i veraç, ni servir de pretext a la difusió de falses notícies, difamacions o campanyes de manipulació de masses. La llibertat dels mitjans de comunicació no és més que la prolongació de la llibertat col·lectiva d'expressió, fonament de la democràcia, i com a tal no pot ser confiscada per un grapat de mandamassos, siguin del color que siguin. Una de les frases clàssiques del periodisme diu: els fets són sagrats, l'opinió és lliure. Però l'actitud que prevaleix en molts mitjans de comunicació actualment ha invertit la fórmula. Molts periodistes creuen que el que són sagrades són les seves, no sempre demostrables, opinions i, per tant, no dubten al deformar els fets, a l'adaptar-los com sigui als seus prejudicis. Per això la parcialitat, la falta d'objectivitat, les mentides, la manipulació, la informació que s'amaga o es minimitza no han fet més que augmentar, tacant tot al seu pas, des dels mitjans petits fins als diaris anomenats de qualitat. La búsqueda d'audiència com a objectiu principal sempre suposa un cost per un mitjà de comunicació seriós, doncs produeix efectes indesitjables, greus i generalment obliga a sacrificar el rigor deontològic, l'exigència professional i, en conseqüència, la seva credibilitat. La globalització, gràcies a la web, de l'oferta d'informació, encara que aquesta sigui de pèssima qualitat, enriqueix els grups mediàtics i degrada encara més l'estatut del periodista tradicional. En aparença, internet ens ha fet més lliures, hi ha més per triar, però el fenomen de la concentració d'informació o de la manca de pluralisme, encara que sigui de natura diferent, té els mateixos problemes que en la premsa tradicional. Actualment, si una notícia no és a Google, a Yahoo o a YouTube, per nombrosos internautes significa que no és important o no existeix, encara que sigui fonamental, i hagi estat amagada. Escamotejar la informació és una forma invisible de censura. Els grans mitjans tenen molta cura de no practicar la desinformació massa descaradament, però la seva preocupació no està centrada en dir el que és fals o veritable, sinó el mateix que la publicitat, provocar emocions. Les tendències mediàtiques actuals, dictades pel pànic del moment, són el sensacionalisme, l'urgència, la brevetat, la simplicitat i la frivolitat. D'aquesta manera, els mitjans creen una sensació d'hiperrealitat, de tal manera que mai sabem amb precisió el que és veritat i el que no. En l'actual panorama mediàtic, el que el ciutadà detesta és l'excessiva frivolitat de molts mitjans de comunicació que creen un sentiment real d'inseguretat informativa. Quan rep una informació, el lector, el televident, l'oient o l'internauta no sap si poques hores després es demostrarà que és falsa. El decliu de la seguretat informativa és una de les causes de la crisi actual. Els mitjans en general, inclosa la premsa escrita, han perdut en gran part la confiança de l'opinió pública. Segons un estudi realitzat en el marc de Projecte per l'Excel·lència Periodística per l'Institut Independent Pew Research Center, només el 29% de les persones interrogades creu que la premsa comunica els fets de forma fiable, el 29%, i el 71% dels encastats no confia en les fonts d'informació que es posen a la seva disposició. Per sortir d'aquesta inseguretat i tenir garanties d'una informació veraç, la proposta és que els ciutadans paguin un preu just i estar disposats a posar-se de nou en mans de periodistes professionals. La gent té que pagar pel criteri dels periodistes. La gent va a Wikipedia sabent el que vol, però va al New York Times o a la BBC sense saber què és el que està buscant. Van a veure que els conta gent intel·ligent i ben formada perquè els expliqui què està passant, quina importància té i què significa aquell fet. Ningú té temps de fer el mateix per compte seva. La gent no compra els diaris tan sols per informar-se, els compra per entendre, comparar, analitzar, confrontar del dret i del revés la realitat. El futur del periodisme serà un periodisme d'orientació i profundització, i la tasca dels periodistes professionals continuarà sent essencial, com sempre ho ha sigut.
I en aquest sentit em sembla rellevant mencionar l'important treball fet al respecte per Renita Coleman, professora de Comunicació de Masses de la Universitat de Louisiana, i Esther Thorson, professora de l'Escola de Periodisme de la Universitat de Missouri, a l'estudiar la manera en què els diaris publiquen les notícies relacionades amb successos criminals i violència i com això pot generar canvis en la percepció d'aquest tipus de problemes per part dels lectors i fins i tot generar modificacions en les polítiques públiques, el que ens connecta directament amb el leitmotiv d'aquest cicle de jornades de reflexió sobre temes relacionats amb la inseguretat. Tot va començar amb els aldarulls que van tenir lloc a la ciutat de Los Angeles l'any 92, després de donar-se a conèixer el veredicte d'absolució en el judici dels 4 policies blancs, autors de la pallissa propinada al motorista negre Rodney King, que va ser gravada per un videoaficionat i profusament difosa per tots els canals de comunicació. En els 6 dies consecutius, en el que van ser presentats com a disturbis racials, aproximadament 200 dels 788 bars i tendes de licors que hi havia a la zona sud del centre de la ciutat van ser destruïts. Els residents d'aquella zona s'havien queixat durant molt de temps de que aquests llocs, les botigues d'alcohol, regentades per coreans i llatins, eren com imants pel crim i la violència, i es van organitzar i van formar una coalició per lluitar contra la reconstrucció a apertura de les tendes de licor en aquella comunitat. Acte seguit, aquells ciutadans van fer un estudi propi i van trobar que el seu veïnat tenia més tendes d'alcohol que 13 estats del país. Un altre estudi posterior també mostrava que cada tenda d'alcohol estava associada a un total de 1,4 crims violents addicionals en aquella zona, una xifra força alarmant. El següent pas dels ciutadans de la zona sud de Los Angeles va ser explicar als mitjans de comunicació el resultat d'aquest estudi i detallar el seu contingut. Una tasca que va tenir molt d'èxit, perquè a través d'ella es va poder canviar el focus de la cobertura del crim i la violència en el seu veïnat. El relat va passar de ser sobre els conflictes entre negres i coreans a centrar-se en un excés de tendes on es venia alcohol. A partir de que els mitjans de comunicació locals van canviar el seu enfoc informatiu, el govern local va començar a prendre accions clares per reduir el número d'establiments en els que es venia alcohol. I alguns mesos després, els índexs de violència havien baixat sensiblement. La iniciativa i el mètode que van utilitzar els ciutadans del sud de Los Angeles al buscar les causes socials dels crims i la violència i tractar-les com a accions previsibles s'està utilitzant cada vegada més en altres ciutats del món. A l'avantguarda d'aquesta tendència es troben especialistes de seguretat pública i epidemiòlegs que lluiten per canviar la manera de que els americans conceptualitzen els crims violents. Per ells, la violència hauria estar considerada dins de la mateixa categoria que les altres epidèmies mortals com el càncer de pulmó o les malalties coronàries. La violència té característiques clares i definibles i, més important encara, no és inevitable, però sí potencialment previsible. No obstant, l'èxit d'aquests programes és molt poc probable a menys de que canviï també la forma en què la ciutadania conceptualitzi la violència. I això passa principalment per un canvi en la manera com els mitjans de comunicació informen dels successos. Cal passar de redactar les notícies en què els individus són els únics responsables de la violència a cobrir també les causes socials subjacents i donar als crims un context que ajudi als ciutadans a entendre d'on ve i quin tipus d'acció la poden reduir. La paraula clau és contextualitzar. Els epidemiòlegs intenten lluitar contra el crim i la violència, utilitzant la mateixa aproximació que han utilitzat per reduir altres problemes de salut pública, definir factors de risc i desenvolupar estratègies de prevenció. No obstant, pràcticament tota la cobertura mediàtica al respecte dels crims i la violència es concentra en el que poden fer els individus per protegir-se a si mateixos. I quasi cap notícia mostra com els canvis socials poden prevenir els crims violents. Coleman i Thorson, les dues professores nord-americanes, van estudiar l'enfoc
i la representació gràfica de les notícies sobre criminalitat i violència en una sèrie de diaris de gran tirada i van extreure un model informatiu que podia ajudar als lectors a conèixer més del context on havia tingut lloc el crim i la violència, a recolzar estratègies de prevenció, a més de càstigs, i a tenir més coneixement dels factors de risc social i les causes dels crims i la violència. Alguns dels factors de risc associats als alts nivells de molts tipus de violència inclouen la pobresa, la segregació i discriminació racial, l'atur, el consum d'alcohol, l'accés a armes de foc, la representació de la violència en els mitjans, la falta d'educació, l'abús infantil, l'exposició dels nens a la violència i a la creença en la dominació masculina. La majoria de rotatius associats a l'experiència de Coleman i Thorson van adoptar com a vàlides les seves conclusions i van començar a variar el seu tractament d'aquest tipus de notícies, prenent com a base el nou model informatiu sobre seguretat pública. Les enquestes que es van fer temps després van certificar l'èxit de la iniciativa. Però el procés és lent perquè en el món informatiu les inèrcies i les rutines són difícils de variar i es resisteixen als canvis. Avui resulta urgent exigir als mitjans de comunicació que permetin als seus periodistes actuar en funció de la seva llibertat de consciència i no en funció dels interessos dels grups, de les empreses i dels patrons que els han contractat. Ens ho mereixem tots, els que hi treballen, els lectors i la societat en general. Però no fem volar coloms. Aquí encara vivim amb les seqüeles de dos casos que van aixecar molta polseguera mediàtica, van provocar enfrontaments polítics i van tensionar les relacions entre els mitjans de comunicació i els cossos de seguretat. I aquí en l'original del Xavier hi ha un espai en blanc més ampli que jo detecto que és on s'explicaven aquests dos casos i que ens quedarem amb les ganes, no hi són. I el text acaba de la següent manera, el text escrit pel Xavier. Cal atrevir-se a pensar, va dir Kant, el filòsof alemany del segle XVIII. Permeteu-me que acabi citant-lo, per animar-vos a anar més enllà, transformant la seva frase en cal atrevir-se a discutir i que sense més dilació us convidi a tots, els d'aquí i els de la taula, a fer-ho. Moltíssimes gràcies.